Som al Palau Robert de Barcelona el dia de la cloenda de la meva exposició Per què?, que va ser inaugurada el dia 19 d'abril d'aquest any i que ara us convidem a visitar. Aquesta exposició és de 50 anys de la meva trajectòria professional, que va començar amb la il·lustració i després em va donar peu a fer la pintura i el projecte Guai, que fa 4 anys que està pels carrers de Barcelona. Aquesta escultura es diu Univers, és un infant que està mirant al cel preguntant-se per què. Tots aquests noms representen els infants d'arreu del món i aquí, sota del meu nom, hi ha una frase que explica molt bé el per què m'he dedicat en aquesta professió tan bonica. Aquí tenim la part d'il·lustració. Jo m'adapto molt a l'esperit del text que il·lustro. Aquest apartat, com vesteixen? Com vesteixen, des d'això, que és quan jo era petita, amb l'uniforme de l'escola. Cada il·lustració la faig també com si cada il·lustració per ella mateixa ja fos un quadre. Aquí és què senten, no? Què et senten? Aquest nen, que és en Joan, juga amb la lluna i el que sent és felicitat. Aquí la tristesa d'una nena que li tallen les trenes, que sóc jo mateixa. Aquesta representació dels estats d'ànim de què hi ha en els llibres, els has de donar a conèixer amb les il·lustracions. Aquesta part, què fan? Què fan els personatges? Es va veient, no? Aquest es disfressa, vol ser una cosa que no és, una zebra que es pinta per ser diferent. Aquest és La croada dels nens, que és el llibre que em va donar peu a començar a pintar nens de guerres. Aquí és amb Quin Atrezzo, seguint amb la cosa del teatre. Això és una casa típica, que era casa meva en aquella època, vaig dibuixar aquest llibre. Aquí, on són els personatges? Els nens del mar són a la Barceloneta, un despatx de l'Eixample, que és allà on treballava el meu pare. Això és totalment imaginari. Aquí, amb quina claror? Aquí hi ha de tot una mica, no? La llum de la lluna, per exemple, aquí, que és la lluna il·lumina les onades, la mica d'ales de les gavines. Això és un volcà, això és un llum de fanal, un dia de pluja, del Miquel Martí i Pol. Aquesta és dins del mar i aquell diríem que és l'absència de llum. Quan passa la història? Això és a la muntanya, amb el cotxe que era el meu 4L. Això és una casa de Barcelona dels anys 50. Aquest és un llibre que passa, que és del García Márquez, que es diu Maria dos Prazeres, que passa a Barcelona un cop acabada la guerra, amb una pintada típica de llavors i típica d'ara. Amb quina tècnica? Aquí he fet servir les tècniques, jo les faig a la meva manera. Si un aquarel·lista es mirés com jo pinto, l'aquarel·la es posaria les mans al cap. Hi ha des d'acrílic sobre tela, oli sobre paper, collage, ceres que no són ceres sinó que són olis en barra. Aquesta part de l'exposició explica una mica tot el procés lligat a la història que ha anat passant, no només a mi. I també hi ha una cosa que ha dit que la llum de la Mediterrània i el teatre han marcat el meu món. Per això aquesta exposició s'ha muntat una mica amb un caràcter teatral. Jo vaig néixer en un lloc, en un barri d'Horta, que es feia molt teatre, i anava al teatre cada diumenge. Llavors la meva visió estètica i la meva cultura estètica gairebé ha sigut a través del teatre. Aquí hi ha tots els llibres que he anat publicant, els llibres de contes. Aquest és de John's Moon, que és la lliura d'en Joan, és el meu llibre més editat en més idiomes, el que em va donar a conèixer internacionalment realment. És un llibre molt personal perquè el Joan fa el que jo no vaig poder fer, que és salvar la meva mare. Jo les volia, parla de les trenes, en realitat, de les trenes que em van tallar, però el que parla és d'això, de la meva mare, de la pèrdua. Aquest llibre és la Bíblia, que vaig estar-hi treballant 2 anys. Em va agafar en una època molt especial, vaig morir el meu pare, vaig canviar de vida, en fi. I després aquí, aquest és Els nens del mar,
Les Enfants de la Mer, que el vam presentar al Centre Pompidou, i és un conte del Jaume Escala, que ens van donar el Premi de la Crítica Francesa perquè consideraven que aquest llibre era el primer llibre que es parlava de la realitat dels nens del carrer sense recórrer a faules o a coses que es parlava d'això però d'una manera disfressada, i ens van dir que marcava un punt d'inflexió en els llibres, els àlbums per infants, no? Un abans i un després. Amb aquest llibre vaig començar a tenir moltes ganes de pintar nens, i aquests nens que tenen aquesta força a la mirada, no? Aquests nens que estaven doncs, a la Barceloneta, els de matí, abans de que comencés a treballar tothom, i vaig pintar ja aquest nen, que és un dels primers quadres que vaig pintar. Aquí tenim aquesta vitrina dedicada a Gabriel García Márquez, a partir del conte de La luz es como el agua, que la primera edició és en xinès. Aquí, després d'aquí, vaig il·lustrar 6 contes més de Gabriel García Márquez. Tinc la fortuna de ser l'única persona a qui ell va donar permís per il·lustrar els seus llibres mentre va viure. Va posar ell una dedicatòria en el llibre La luz es como el agua dient «Escrito para que Carmen lo hiciera ver». Una il·lustració d'aquest llibre que és l'aigua, la llum es converteix en aigua, els nens naveguen, és aquest món del Gabo de tanta imaginació i el realisme màgic que diuen que és la seva escriptura, és això, no? Aquest és un llibre que era molt obert al text i vaig poder aprofitar una experiència que vaig tenir anant a Benín. Vaig estar un mes allà i vaig fer tot un carnet amb fotografies d'infants, no fotografies, retrats que vaig fer jo, i aquí hi ha la fotografia d'aquesta nena que es deia Matilda i que sempre portava una nena darrere penjada. Aquí, La lluna, la terra i el sol, que va ser editat primer en alemany, ens va portar aquest personatge de la Magenta, que se'n va fer 2 llibres, i després es van fer una sèrie de discos amb molts dels contes que jo havia il·lustrat, narrats per grans veus, del teatre, inclús hi ha el Pep Guardiola narrant La pilota, hi ha la Marisa Paredes en castellà, l'Anna Lizaran, la Rosa Novell, la Rosa Cerdà, en fi, gent del teatre, no? Aquí hi ha 2 llibres que són importants, sobretot per la meva trajectòria a partir d'aquí. Un grapat de besos és un llibre que vaig il·lustrar només amb rostres d'infants. I aquí aquest és realment la croada dels nens, que jo el vaig il·lustrar el 1992 i es va editar el 2011, i el vam editar amb els esbossos que vaig fer per presentar la maqueta als editors, perquè no necessitava res més. La croada dels nens parla d'una història d'uns nens que van l'any 39 a Polònia, buscaven un lloc on viure en pau, i la guerra per mi és blanc i negre. Ja fa uns anys que vaig passar d'inventar realitats a pintar-les. Aquí vaig fer una sèrie de pintures interpretant la notícia sobre la mateixa notícia. I després això també em va portar a la necessitat de pintar infants de guerres o de camps de refugiats o nens desapareguts o infants que han patit el trauma de les guerres i de la vulneració dels seus drets, pràcticament, amb l'escultura i la pintura.